Gràcies per ser aquí tothom. I bé, presentar-me, no sóc de Roses, sóc de Figueres, el que passa que ja des de ben jovenet els pares van estiu, des de que jo vaig néixer, diguem, van començar a estiuejar a Roses. Per tant, els, diguem, 18 primers estius de la meva vida els vaig passar aquí, i d'això també m'agradarà començar a parlar, perquè la meva implicació directa i emocional és molt forta precisament per aquesta etapa de l'adolescència. També, doncs, com veieu, i que sóc un autor que escric força i sóc bastant conegut per la literatura juvenil, i això també jo penso que lliga una mica, diguem, amb les Roses aquesta de l'adolescència que jo vaig viure, del formar-te com a persona, de tenir una colla, de tenir una implicació amb l'espai, amb les persones que estan en aquest espai, i el projecte aquest de Locus Amenus, realment em sembla fonamental que tota població, a part d'un patrimoni tangible, no?, com són els edificis o els monuments, tingui també un patrimoni intangible, que és aquell sobre el qual s'ha escrit, sobre el qual s'ha viscut. Quan jo encara no era escriptor, no em sentia escriptor, escrivia perquè volia, però no em sentia escriptor, sí que em vaig dedicar al teatre. I la primera cosa que vam fer, jo era l'autor de la idea original, i tu eres la meva ajudant de direcció, vam fer un espectacle que es deia La Xerranca. La Xerranca... Es va estrenar a Figueres, però es va fer aquí a Roses, també te'n recordes? A la sala SUF, que ja no existeix, com ara moltes coses de les que explicaria no existeixen, però vull dir que la gent de Roses va tenir opció de... La Xerranca va viure a Roses, això és una cosa que em fa molta gràcia. La Xerranca anava sobre el despertar cap a l'edat adulta, no? Des dels records de la infantesa, sobretot, i com aquella persona que era un nen, de cop ja deixava de ser un nen i passava a ser un home. Aquesta etapa, aquesta fase, que per mi va ser molt important a la meva vida i a la qual doncs, he escrit molt sobre això, va ser a Roses. En La Xerranca, un dels temes, parlant això del meu despertar com a persona i del fet de fer-se gran i de la gent que t'acompanya, sortia moltes vegades la meva àvia. Hi havia un personatge que era l'àvia, que la senyora des de feia molts anys anava en cadira de rodes, vivia a Figueres en una residència d'avis, i el personatge el va interpretar la Loli, que anava també en cadira de rodes. La senyora era molt donada a explicar històries de la seva joventut, de quan es va casar, de la guerra civil, i aleshores mirava molt les històries de l'àvia. En totes les històries que m'explicava l'àvia, va sorgir els personatges de l'àvia, que tots eren personatges de la postguerra, i que els aportàvem en escena. La Déu va tenir el Premi Mercè Rodoreda l'any 2001, i un dels contes es diu Mort, entre cometes, pare, però en anglès, que sona més o menys igual, dead, i us llegeixo un fragment, i llavors veurem la relació de l'àvia amb Roses. Diu, soc de en aquest conte, el que és un llibre que va sobre morir, sobre el fet de morir, és un llibre de relats, en el qual doncs, cada conte hi ha una relació amb el fet de morir o de matar, que seria el lligam de tots els contes. En aquest, que es diu Death, en aquest jo m'imagino la meva mort. Jo imagino que em mor. I aleshores, ja que m'he mort, tinc contacte amb els morts més propers. Soc de Figueres, a l'Alt Empordà. Allà tinc la família i dos morts. Dos companys morts, puc dir ara. I fantasiejo que els retrobo. Que primer de tot els busco entre els éssers incorporis que em donen la benvinguda. N'hi ha més de morts a Figueres. Morts que han passat per la meva vida quan eren vius i de cop van desaparèixer. Morts que s'han quedat com a morts per sempre. Un nen de l'escola, un nen atractiu de cabells rinxolats,
que va perdre una cama i va tornar a l'escola sense cama, i després no va venir més, perquè el mal se li va reproduir i se'l van portar sencer, no només la cama, sinó tot ell. I una nena que era amiga de la meva germana, de la Neni, que va tenir un accident, i el meu avi, i la meva tia Paquita, que també són morts, i en Narcís Pijoan, que era amic de la família, i la seva dona, l'Alvira, que va morir de càncer abans que ell. Busco, però, els meus morts, com un desesperat. Vull anunciar-los que sóc un d'ells, que ja podem restablir contacte. Busco un mort que abans era el meu pare i que es deia Vicenç, i que va morir l'any 92, i una morta, que era la mare del meu pare, i segons ella, el destí havia equivocat les dates, i va morir primer el fill quan, per llei, havia de morir abans la mare. I una mica més endavant, el conte diu: no sabran que estic parlant amb tu, àvia, d'aquell dia que vaig fer de missatger per anunciar-te la mort del teu fill, i dels dies dels anys posteriors, quan ja vivies a la nova residència, la de Roses. I us treia a passejar, a tu i cadira, i m'agradava sentir-te parlar del pare, recordar-lo. Sovint em feia l'efecte que era allà amb nosaltres. Seguia la petja de les rodes de la cadira per la graveta, els caminets de la residència, que vorejaven el cementiri del poble, i tu em deies que encara no seria còmode enterrar-te allà, al costat mateix de la residència. Volies, tant sí com no, ser enterrada on et tocava, al cementiri de Figueres, el nínxol del cinquè pis on reposaven les despulles del teu home. Un nínxol que, curiosament, du el meu nom. Aquí reposen Àngel Burgues i els seus, diu la inscripció de la làpida. I penso que és allà on els meus han de dipositar el meu fèretre fictici, on ja tinc el nom gravat a la pedra. I la meva àvia va morir aquí a Roses, i els últims anys de la seva vida va estar aquí a Roses. Jo, amb aquesta relació que comentava, tan propera amb l'àvia, potser era el de la família el que més m'encarregava d'estar. Tant que jo no vivia aquí, jo vivia a Barcelona, però molt sovint, fins i tot intentava cada setmana o cada 15 dies venir aquí i anava a la residència a veure-la, passava per aquest carrer, pel carrer Lluís Companys, com veies tu, i després girava, i ja estava amb l'àvia. L'àvia és això, no? Durant tota la seva vida no va parar d'explicar-me històries. Ara ja estem davant del final del trajecte, que seria aquí la plaça de les Botxes. Però parem aquí, que és a casa meva, a casa de la meva mare. Des de quan vam marxar de la casa aquella davant del Coral Playa, la meva mare va tenir l'opció de comprar això. Quan nosaltres anàvem al poble des de Rosa, sempre passàvem per aquesta casa. I, no, i tant jo com la meva germana, això penso, ostres, qui pogués viure aquí? Tenien, a més, que la mare encara el conserva, un gronxador, que només el treu a l'estiu, que el posa aquí, no? I pels nanos que venien d'allà, d'abans de les Morelles, travessar això, passar per aquí, veure aquella família asseguda al gronxador. Ostres, qui pogués tenir-ho? Des d'aquí, des d'aquestes primeres pàgines de l'habitació d'en Beckwith, que tot passa, la primera part sobretot passa a Roses, us el llegeixo, diu: l'home havia aparegut del no-res, com l'actor en un pla fix a l'inici d'un film del qual encara no en sabem la trama. Però de cop era allí. Potser venia del passeig marítim, i ara això que vaig dient ho podeu anar veient tot, que és super això. Potser venia del passeig marítim i havia escalat el talús de gespa que separava el voral de la carretera del carrer paral·lel interior, alçat mig metre sobre el nivell de la via, on se succeïen, un rere l'altre, els cinc xalets i torretes. Són cinc. Un, dos, tres, quatre i cinc. Era un carrer curt, a l'entrada del poble, que només constava dels cinc habitatges situats a una banda. A l'altra no hi havia cap construcció, només el pendent d'herba i a sota la carretera. També podia ser que l'home hagués recorregut a peu el passeig que s'estén paral·lel a la façana de la muralla antiga i que hagués passat per davant de la gran portalada reconstruïda de la vella ciutadella medieval, l'únic vestigi històric del poble. I un cop s'acaba la muralla, comença el primer dels xalets, i a continuació ve el segon, i així fins a cinc. Després s'acaba el carrer, que és creuat per un de transversal, i comença l'edifici modern de l'Oficina d'Informació i Turisme. Aquest home que apareix al principi d'aquesta novel·la és un senyor
que va aparèixer aquí a casa un dia. La meva mare i la seva germana, la meva tia, estaven mirant la televisió un vespre, al mes de... devia ser finals de setembre o octubre, quan ja no hi havia massa gent en aquesta zona, i era un senyor que se'ls va aparèixer descamisat, cridant com un boig, cridant amb una llengua que elles no entenien, i va venir aquí a la... es va acostar a la barana de ferro. Jo ara ja no sé si explico la veritat o la mentida, perquè com que, saps? Jo ho tinc tan posat al cap com va ser. Va ser molt horrorós. I cridant com un boig i volent entrar a la casa. Es van fixar les dues que l'home sagnava. Sagnava bastant. De fet, va deixar, no? Tots els barrots empastifats. Clar, jo entenc, dues senyores, a les dues de la matinada, estem parlant de la nit, eh? Alguna cosa havien de fer, evidentment van trucar a la policia. Elles no van voler sortir, evidentment van pensar si potser necessitava auxili, no? Però és clar, en aquella hora i amb aquella pinta i la sang, em sembla una cosa, una baralla, i no ho van fer. Total, va venir els Mossos d'Esquadra, i al moment que venia la policia, ell ja no va fer cap intent més de saltar, sinó que se'n va anar cap a la platja, direcció al Sisplau. I els Mossos el van anar a buscar cap allà. I aquí s'acaba la història. A mi em va deixar molt intrigat això, i pensava, hòstia, tu, què és? O sigui, què volia aquest home? Qui era? Què feia? Doncs totes aquestes preguntes que em vaig fer quan ells m'ho van explicar, doncs és això, l'habitació del Beckwith, és tota aquesta història, no? Evidentment, tota fictícia, i va generar tota una novel·la, que és una cosa que els escriptors passen molt, que amb una petita cosa que et donin, no? Simplement per voler saber, inventes tota la resta. Això, la plaça de les Botxes, aquesta sí que ha sortit moltes vegades en les novel·les. Per exemple, en el Max que hem llegit abans, un fragment, hi ha un moment que també, ja, a veure, passen moltes coses a Roses, però un dels moments es troben aquí, en Max aparca davant del bar, sisplau. Acordem que jo m'entrevistaré tot sol amb l'home que ens ha citat el moll, no? I aquí. O, a veure, per exemple, una novel·la que tinc inèdita, que no és la que sortirà ara, perquè hi ha hagut moltes dificultats en la publicació d'aquest text, però també, no? Ah, perquè he aparcat el cotxe davant de la plaça de les Botxes, a Roses, i avancem pel passeig il·luminat per unes modernes faroles. No trobem ningú pel camí, ens acompanya la remor del mar proper, que no podem distingir. Rere el límit que marca la llum artificial ataronjada no es veu absolutament res. En Quim i jo ens trobem enmig d'un desert sonor i taronja, i ell en parla sense poder voler evitar-ho de l'Enric Font. A l'habitació del Beckwith, l'habitació del Beckwith, també surt moltes vegades aquest lloc. Diu, la carretera feia mil i un pendents molt pronunciat i tenia mil i una bifurcacions, carrers que conduïen a les diferents urbanitzacions de la zona, plena de blocs de pisos a la part baixa i més amunt, xalets i cases unifamiliars que omplien la falda de la muntanya. Des de la platja, davant de casa la mare, la muntanyeta es veu plena d'edificis i habitatges, tots de parets emblanquinades i construïts durant les èpoques del boom turístic. Pràcticament no ha quedat cap buit on edificar. Les nits d'estiu, quan els propietaris i llogaters dels xalets hi viuen, la muntanya és plena de punts de llum que, de petita, em feien pensar en les espelmes d'un pastís d'aniversari gegant. Quan la temporada estiuenca s'acaba, la majoria d'inquilins, que són estrangers, se'n van als seus països, i aleshores la imatge del pastís encès de la muntanya s'esvaeix, com si la nena que jo vaig ser hagués apagat pràcticament totes les espelmes d'una bufada. Però segurament les vegades que he escrit més sobre això i sobre aquesta vista des d'aquí ha estat un tipus de reportatge. L'any 2003, el diari Punt Avui, el que hi ha avui abans, encara no era el Punt Avui, van encarregar una sèrie d'articles sobre una població turística. Jo, evidentment, vaig passar amb Roses. No? I vaig fer una sèrie, que em sembla que eren uns 16 o 17 capítols, que es deia Les vacances d'un senyor de Malmö. Malmö és una ciutat de Suècia, i era un senyor que venia aquí a Roses i explicava el que es trobava, no? Ha escrit tot una mica des de la ironia. Es tracta d'encadenar una sèrie de passos que la professora mostra un per un.
I fins que no té el primer après, no passa el segon. I així fins a completar la coreografia. La noia parla per micro i barreja castellà i francès. Alterna expressions per a iniciats, com ara 1, 2, 3, abro mambo, o 4, 3, 2, clas chassé, amb d'altres de més populars. 1, 2, 3, tacatà. Si algun cop s'equivoca, ho reconeix. És que se me va la pelota. I s'assenya abans de comprovar si les participants estan capacitades per ballar sense les seves indicacions. Per acabar la classe, mentre els de l'Ajuntament la ruixen amb una manguera, practiquen la coreografia de David Civera i la de Dinio, Haciendo el amor, amb gesticulacions força explícites i que resulten fins i tot grulleres en nenes de 9 o 10 anys. Ja està en el baño haciendo el amor, ja està tu abuela le hago el amor. Diu, el perfil de la muntanya, el seu skyline que diuen ara, ha estat sempre present en totes les èpoques i en totes les circumstàncies. Durant les llargues hores de platja davant de l'Hotel Coral Playa, per exemple, amb la família i els amics adolescents, acompanyats ells també de les seves respectives famílies, una colla considerable en aquell punt de trobada estiuenc davant del mar i pautat pels jocs que incansable organitzaven Carlos García per a la canalla. Aleshores, el perfil de la muntanya quedava a la nostra esquerra, les cúpules del Paní a l'extrem més occidental, a continuació els grecs, i finalment el Puigrom i la davallada que manava el far i el castell de la Trinitat, que tenia l'aparença d'un búnquer d'aquells del temps de la guerra i al qual no es podia accedir. Després s'obria el mar, la badia de Roses, la immensitat de les aigües que de tant en tant solcàvem amb l'Optimist o amb la llanxa motor de Manolo Marín, que ens remuntava per fer esquí aquàtic sobre planxos petits sobre esquí els més grans. El mar obert delimitava el final del perfil de la muntanya, tot i que sabíem que la costa continuava, que era com un teatret de joguina del qual només en veiem una cara, però que es replegava per darrere, que més enllà hi havia canyelles, la Madrava, i totes les cales successives, Cala Montjoi, Cala Pelosa, Cala Joncos, on, al final d'estiu, solíem anar a fer el dinar de germanor, l'arròs de rigor precedit d'amanida i seguit de cindre i meló, que s'estaven en remull refrescant-se el mar dins d'un clot que algú havia fet a la vora de l'aigua. Amb els anys, vivint ja lluny de Roses i de l'Empordà, el paisatge sentimental que provo de descriure es va convertir en un espai de la memòria i tenia l'efecte d'un puntal, d'una crossa que ajuda a avançar i a fermar els peus a la terra. Un indret al qual torno sovint, tot i estar a centenars de quilòmetres de distància. Imaginar-lo des de Barcelona, des de Berlín, resseguir-lo amb la ment i fer-lo brillar amb el sol del migdia o amb la llum daurada de l'hora baixa. Recrear-lo com un record o com un somni. I torno físicament sempre que l'ocasió ho permet. I més d'una vegada he posposat el final d'una lectura plaent per acabar-la justament allí, encarat al mar i a la muntanya del Puigrom de la Vila de Roses. Sovint a la nit, que és quan la muntanya perd el perfil i s'omple de llumetes titilants. Jo sé que la terrassa d'un bar i sé que és impossible desvincular-me mai d'un paisatge que duc dins. Un paisatge que sóc jo.